Vaig menjar moltes garrobes en aquest món. Sí? Vos agradaven? Ja ni mica, Ho crec. però en menjava més que smul. Que a nostre érem 7 germans i menjar no n'hi havia. La joventut ara no hi pot viure del camp perquè no se guanya res. Llavors se guanyava. Tothom s'hi vivia antes. I avui venim a fer croquetes d'ubercot sec amb ibèric. I la dona me diu, surt, veuràs, això, que hi ha una negró, camarrera, així cap a Sant Llorenç. Adéu, vaig sortir, i era una negró, però una negró virada, una negró que sabia que ja hi feia cosa, ja plovia molt. I en el poc temps ja varen començar la televisió i coses que ja hi havia desastres per Sant Llorenç. Quan era més jove me feia un poc més de vergonya, saps? I som pagès. Vergonya? Vergonya no. No ha de fer vergonya. Allò que la gent... Què farien ells sense nosaltres? És que és el que diuen, un abogat igual el necessites una vegada. Un metge igual el necessites 10 vegades, però un pagès el necessites 3 vegades cada dia. Exacte. Com a mínim. Ué, com anem? Ué, com anem? Uep, com anem? Ué, com anem? Ué, com anem? Avui torna a la Parsolla. Vinc a visitar un pagès que estima molt la terra i coneix i ho sap tot sobre els cítrics. Vaig a parlar amb ell, menys que mos pot contar. Bon dia. Bon dia. Jo cercava Miquel Gorrió, que sou vos. M'apareix que no he canviat molt. Vosaltres no me coneixeu molt, però a dins olla tothom me diu Miquel Gorrió. Per això venim, per això Som m'ho han Miquel Nadal, de Miquel Nadal. Veig que estàu coint llimones, que... Que vol que cuigo olives en aquest temps. No. Vol dir el que vulgueu, però en teniu moltes de llimones. Sí, no em portaria ni hagués tantes perquè no valen res. No valen res. No, Ni en valen. Van bones, Bé, jo que vos puc ajudar en qualque cosa. A collir llimones. Ah, mira. Jo també en colliré. A collir llimones. Bé, Miquel, i sempre heu fet de pagès? Sempre heu tingut finques... He fet de tot. Com és això, heu fet de tot? Sí. Vaig començar fent de ferrer. I de ferrer no me feia Sant Pernàs, cada setmana feia Sant Pernàs, i el metge me va dir, ha de feina per la terra, tu, que no pots fer de ferrer. Ah, vos va receptar anar a fer feina de pagès, diguem? Sí. No de ferrer. Sí. Me vaig posar a fer feina per la terra, i me vaig fer secador i empoltador, i acabar, bé, el que hi havia. El que no tenen ni una per l'any que ve de llimona. Ho pot de tot. No tenen llimones per l'any que ve? No. Ja em veig alguna petita. Res. Tot això petit s'escalda. Ja va cau, I sempre m'ha agradat cuidar els arbres, allà. Molt. Fent de secador. Molt m'ha agradat. No, fent de secador no. Vaig sembrar els pinyols. Com és això? No n'he comprat cap arbre. I que els sembrau un pinyol? Vaig sembrar els pinyols. A dins una caixa de nengades. A dins una caixa de nengades que eren redones, entens? I quan tenien 2 pans, els vaig sembrar. Amb una xadeta, els vaig sembrar. No tenen clots i tot. Ara que aquí no vaig gent de terra, tot és preda. Tot és preda. Però el que volen és... Però les llimoneres veig que van bones, van molt bones. Bueno, les llimoneres... Per mi no ho sabeu molt, això. No, aposta bé que vos. Però les llimoneres, els tarongers, els clementins, els pamplemús o els pomelos, jo crec que de vegades dic qualque paraula, ara ho dic en francès, però sense voler. Tot això se diuen agrios. Àgries, sí. La llimona tal vegada és l'aliment més exquisit, necessari, bo i útil per al cos humà.
En la llimona se poden llevar els fits, però també les eczemes. També amb infusió, o beguda amb suc natural, no amb infusió, també serveix per mal de coll i també per fer baixar la sang, aquell que la tenim molt alta. La llimona serveix per tot, és bona per tot. Ara que som estem de llimona n'hem d'aprofitar per beure-ne, en suc. Hi ha una cançó que fa referència al suc de la llimona, sucada, i a un altre mal molt gros que patim, que és el mal d'amor. Diu, jo estic cruixit d'amor com la llimona sucada, una nau ben rebentada, que en dia de borrascada ha perdut sabre major. Talment, una llimona sucada, a la qual li han llevat tot el suc, és igual que està cruixit d'amor. M'heu dit que heu dit una paraula en francès. Sabeu francès, vol? Punyet, he estat a França un parell d'anys, I que deia que... però l'he perdut, que ja no me'n recordo. Heu perdut. Però que anàreu allà a fer fortuna, com No, va anar? el meu germà tenia un comerç i vaig anar... Me va enviar de Manalla i vaig estar 7 anys, però no m'agradava. I la vostra feina que era fer dependent, vendre? El primer dia me posaren a vendre allà i la gent era tan bona, jo no sabia una paraula de francès. Me venia just, jo no he anat a escola mai, jo. No importa, el que sabeu fer. Però la gent era tan amable, Van a l'altre. m'assenyalaven així. Això, un d'això, el que sigui. Una lliure. 400. I aquí la lliure, bé, jo no sé si ho sabeu, aquí una lliure són 400 grans. A Espanya. Espanya. Però a França no. I da? A França mitja lliure és mig quilo. Què te pareix? Si no han canviat, jo sé, en Normandia, No en aquí on hi mentia. va haver el gran desembarc. El desembarc, allà. aquesta batalla. És molt guapo, jo. Sí. El vaig visitar Ventura 100 vegades, perquè m'agradava anar a veure. Jo em van fer desembarc, els americans i tot això. Que era un arbre i a Diep i tot això. M'agradava molt. Però no m'anava a França. La vida no és diferent. Estar dins una botiga, jo, me trobava fermat. I una altra vegada cap en el I camp. cap aquí, jo. I aquest ganxo que és per les que no arribam. I doncs, En vez d'emplear una escala, empleam el ganxo. ai, i som de roda plena i cadenes. I cadena, ja l'heu dit bé, ja. Jo no puc posar l'escala per cuidar dues llimones. En el ganxo va millor. Claro que va millor més bé. A mi aquestes no surten un poc copejades. No, és que la llimona, Sí. la llimona, És forta. això és més forta que una preda. I molt bones llimones teniu. Punyeto. Això se diu, n'hi ha que ho diu en murciano i n'hi ha que ho diu en valenciano. Prou de saber llevar que poso jo. Els han de llevar, Sou un brut. Au. jo no estic acostumat. Jo, si vol me ensenyar, lo millor on aprender. Veus això? Veus aquí s'abreu? Això sabreu. és un taronger, no? Això és un taronger, però això és una branca de llimonera, no veus en pèl. Ah, vol dir que a damunt d'un taronger em faltava una llimonera. Som de roda plena. Jo no comprenc. Si un no ho Ja. sap, va de demanar a una persona com vos que ho expliqui. Però és que jo me penso que tot això ho sap seguir tothom. No. I bé, vos aneu bé, però els altres no ho saben. Ué, com anem? Avui som fins a Benimassot, que m'ho ha convidat en Jordi, un jove pagès de Laió, que és la tercera generació a cuir fruita de sa bona. Jordi, Ué, bon dia. com va això? Bé, i tu? Què diuen?
encantat. Com va? Bé, per Bé, aquí. que esteu ben enfeinats. Bona a tothom. Sí, molta feina. Man plenes. Anem a tope aquests dies. Què? Quina la feis avui? Avui cuim nectarina. Nectarina? Sí. I què tal? Veig que n'hi ha molt, Hi ha un bon Sí, esplet. n'hi ha bastant, és una bona temporada. enguany. Sí. I té qualque problema que n'hi hagi tanta o no? Hombre, si n'hi ha tanta, a vegades ens costa fer calibre. Sí. I com que al mercat la gent menja pels ulls, pues a vegades falta un pot de tamany. I com ho aconseguiu? Pues quan encara la fruita és petita, pues en feim caure molta, quasi que en fem caure un 60%. Un 60%? Sí. I en terra hi ha una solada. I doncs, si vols que vos doni una mà, tu me dius Sí. com ho hem de fer. Has d'intentar pues, agafar les grossetes i si n'hi ha qualcuna madura pues, també l'hem d'agafar. I això com ho sabem? Que m'haurà de cabre dins la mà? Dins la mà t'ha de cabre dins la mà i després si en veus qualcuna que està un poc molleta i de cuit saps cuir cap a la banda. I això vol dir que tu, per cuir tota aquesta fruita, la tocau? L'hem de tocar pues, diverses vegades. La palpau tota? Sí, anant palpant. Això se diu que segur que era una fruita de molta qualitat. Hombre, Nosaltres la cuim en 4 passades. quatre, com a mínim. Com a 4 mínim. passades? Com a mínim. Sí, perquè fem qualque passada, que com avui de matí hem començat aquesta varietat, que és la pròxima, i han cuit, amb 60 arbres han cuit just 20 quilos. Carai. Però clar, perquè hem d'agafar les que ja són un poc madures. I això, la gent ho valora? Aquí a Menorca ho valoren moltíssim. Sí. Molt. Sí, perquè clar, després la gent van al súper i compra la fruita de fora que està cuida per calibre, però sense tenir cap... No cuen per si és madur o no és madur. Ells cuen quan té color i és grossa. I aquí a Menorca és un lloc bo per fer fruita, no? Pareix. Sí, abans tenim qualques coses de quan fa tramuntana, pues, que vulguis o no, pues, la sal que queda damunt l'arbre pues, fa secar un poc l'arbre, però bueno, sempre cercam rincons un poc que no toqui molt la tramuntana. Sí, perquè per arribar fins aquí hem hagut de passar per un pinar. Sí, Pareixia que havien d'arribar inclús a una platja, això, mai m'ho esperaven trobar aquesta plantació d'arbres. En el cul del món, quasi. Sí. Sí. A Menorca, molta gent que ve en els mercats en l'estiu diu és que no veiem finques de fruita, dic, és que clar, estan amagades. Clar. Perquè si toca molt la tramuntana i això, doncs ja no... No va bé. No va bé, perquè et seca, no... És època de floració, te fot una tramuntanada i se'ls fa cau baix, la fruita és complicat. I qui és que t'ha ensenyat a tu, tot això? Bueno, jo amb mon pare tota la vida. Ah, és ton pare! Sí. Com que sabia que veníeu, he vingut a fer Molt bé. Jo he vingut a fer una estona, normalment no vinc mai. No, ja està retirat. Sí, i a més tenc els genolls molt fotuts. I si fa 3 o 4 hores de feina i això... No puc estar dret, estàtic. I què fas? Vens a donar-li un poquet de càstig? Un poquet de canya, veu com ho fan. Tinc que controlar. Un poquet o molta, Jordi? No. No és més. És bo d'aguantar. Sí. Mirada. Sí. Però segur que te dona molt bon consell, o no? Sempre. Hombre, la vida ha estat aquí. Jo l'he fet tenint la fruita, la vida. Ah, sí? I també quan tenia 16 anys pues, vaig anar a Lleida a estudiar, que és una zona molt fruitera. Sí, exacte. I, clar, pues, la veritat que vaig fer el grau mitjà i grau superior de grup aquàries, especialitzat en fruita, i la veritat que, hòstia, saps més tècnica i més tot el dels fitosanitaris, el de la sanitat... Bueno, Coses que són molt importants per poder arribar a tenir aquesta fruita de qualitat, sí, no? És que si no és complicat començar des de zero. Si no ho has mamat des de tota la vida és molt complicat. I com està el món de la pagesia aquí a Menorca? Malament. Tota la fruita... Malament, com per tot, Sí. Em pot ser tota la fruita de cada dia en quedant menys. Seran de joves de la meva edat, de 40 per avall, quedant 4 o 5. Ja m'ho diràs. I després ja són 50 o 60, 60, 57, que ja presta jubilant, i molts no tenen ningú que els segueixi darrere. Bé, Jordi, veig carreta, tanmateix. Sí, tindrem d'anar a buidar, que si no els homes s'aturaran. Sí, no convé. No, per anar bé, no. Vinga, fins ara. Vinga, fins ara, Jordi. Bé, Llorenç, suposo que esteu fill també, tu li has ensenyat molt a ell, però ell algo... Mira, jo com era fruticultor, m'havia de mirar els arbres per si tenia un problema, una fua, un problema, perquè no sabia més. Ell, com se'n va anar a estudiar a Lleida,
quan va venir va dir que a aquest arbre li falta boro. Què és boro? Boro serveix perquè la fruita agafi color. A aquest arbre li falta zinc. I jo, com és? Sí, perquè si no, no fa anticipats. I me va com... Dic, Jordi, acaba la carrera, no, fes la superior. Carai, abans animada. Clar, perquè nosaltres no sabien res del que era la fruticultura. Només sabien la pràctica de tropissar amb els problemes. Perquè aquesta finca, supos que aquests arbres deuen ser plantats teus, no? Això era una finca que nosaltres, quan la van comprar, feia 30 anys que no l'havien llaurada. 30 anys? Estava abandonada, era bosc. Ens van agafar una llei de l'any 57 que diu que es pot recuperar el que era cultiu, i això va ser una feina enorme. Van repassar tot el que hi havia, van posar-ho bé, van posar-ho pla i després van plantar. I això quina superfície té, Menomanco? Uns 80.000 metres. 80.000 metres? No, hi ha feina, eh? Hi ha molta feina, va bé. I el pitjor de tot, és que per plantar un arbre el plantes avui, però no és com una tomatiguera, no, estàs 3 anys a cuir res. Geu aquí. Oh, aquí. No n'he begut mai de llet així. Jo de cabra no, però quan era petit, que mon pare munyia les vaques, hi havia se deia el litro, i el agafava i després el mateix i bevia. Jo antes vaig agafar dur això de la llet, d'anar finca en finca, a plegar la llet. M'aixecava en bon matí, jo m'aixecava cada dia a les 5:30. Dissabtes, festes, Nadal, si plovia, ben normal que vaig estar bo, perquè si no estaves bo, fies de partir a cercar qualcú. La llet havia de ser puesta. Nosaltres, als hotels, llavors ja va començar a vendre'n menys, perquè tothom va a la comoditat. I ja anaven a aquesta llet l'art de bullir. Aquesta llet l'art de bullir i dur el seu trull. I una dona també anava a cercar llet amb la que seva havia de bullir la llet. I ara el que dèiem amb aquests cartons, agafes el cartó i el poses dins la gelera i li pot tenir 3 mesos dins la gelera, el que vulguis. En vez de mestar un tassol, el boques i s'ha acabat. Hi va haver un manescal que li deien el manescal Mora. Mora va dir, farem una fàbrica nova a Felanitx. Diu, però hem de posar dobbers tots per poder començar. Bueno, què hem de donar? El que sigui. Hem dit, si doneu 200.000 pessetes, per començar, nosaltres i altres, molts, va plegar un parell de milions. La qüestió que ni fàbrica, ni tornaren els dobbers, ni va haver que els cercaren i li volien tocar l'esquena, perquè s'ho mereixia, li volien tocar l'esquena. I la qüestió que no se va fer ni una cosa ni l'altra. Que ho veia de molts, els carps les mengen.
Si haver de fer una cosa 7 o 8, o 10 o 50, poques vegades que vagi bé. Una cosa que fa un torsal sol anar bé. Però si són molts, poques vegades. La joventut ara no hi pot viure del camp perquè no se guanya res. Llavors se guanyava. Tothom s'hi vivia antes. Un cabrit, aquells cabrits, valen 40 o 50 euros. Aquest no, s'endugueren ahir cabrit que feien 40 quilos i menys, com aquell que tens aquí darrere, menys d'això. Ja veu com anem. Aquí, doncs, això has de batallar en sotens, també. A més, que tot va malament, el temps de vegades t'ajuda, a moltes vegades. Perquè mon pare sempre deia, si tenien setmanes grifó, seria el més gran, això. Ara hem de mestar una sabó, mollem. Ara basta, turet. Perquè ara ja veu, va fer aquella animalada, perquè va fer aquesta pardalada d'aigua que amb argent, se n'ha duit cotxos, se n'ha duit parets, ha fet desastres. Suerte que va ser, sort que va ser passar Llorenç i això, perquè si hagués estat a les 2 de la nit o a les 3, hagués estat un cementeri. I per aquí no va arribar l'Odellà, perquè la meva dona, la sogra, estava malalta i estava a Macat de Pere. Jo era a Macat de Pere en aquells entonces. I la dona me diu, surt, veuràs això, que hi ha una negró, com a rara, així cap a Sant Llorenç. Adéu, vaig sortir, i era una negró, però una negró virada, una negró que se veia que ja hi feia cosa allà, ja plovia molt. I en el poc temps ja varen començar la televisió i coses que ja hi havia desastres per Sant Llorenç, venien cotxos, quasi no he pogut passar, uns tenen que el fill que era Palma i li han dit que quedi, no pot passar, i això va començar a venir cap aquí. I, claro, l'endemà, pues, tot això de ballava d'aigua, era cap ple, cada banda passava per damunt la carretera. El torrent, tot això era molt brut, com molts. Aquí, espant, l'aigua jo podia passar. I pues vengueren aquí i han d'arreglar això i bé, i ho han arreglat, més o menys, ha quedat més o menys bé. Però llavors començaven a venir en les pales, hi havia d'aquests dúmbers, el camió bocava l'hormigó de dins, i el dumber per aquí m'hi quedava encallat que la panxa li pegava en terra, l'havien d'estirar amb una eruga a davant, i fixa't, van fotre aquí, no sé què feren, unes ginyes, i ara han hagut de rebassar picant, en la cuera aquella, hi ha uns terrassos, cada terràs com mi cotxe, i ara per fer formiguers està bé això. Ja quan era jovenat, mon pare lliurava encerada en rodes, les bèsties, i a Sart, sobretot, el lliuràvem i feien terrassos per fer formiguers. I no n'hi havia cap mai de terràs com aquells. Per venir a fer formiguers per aquí, estan al punt. Com allà és allò, quan plou, que fa aquesta barbaritat d'aigua. Pensa que tot allò ve per cap aquí baix. Un poc més amunt i un poc més avall i l'altre cap aquí, tot davall i cap aquí. I quan és aquí, doncs s'acumula una putada d'aigua que no és res que basti. A la finca i coses d'aquestes no hi podrien arribar. Però bé, per aquí no va passar quasi molta cosa. El que ha passat per Sant Llorenç i això, per aquí no va passar per aquí això. Hi havia molta d'aigua, però no hi havia cap perill. Qualque cotxe embarrancat, perquè n'hi ha que no saben que és aigua, i se pensen que menen un tanque, i pues un cotxe no res està aturat. I clar, un parell quedaren embarrancats per aquí, després cridaven perquè l'aigua les pegava més amunt que els genolls. Un va obrir les portes i el cotxe va quedar ple d'aigua. I un vengué cap a les cases, va voltar les cases i li van travessar el cotxe. Li vaig dir que és que no la veia l'aigua. Diu, jo me creia no el s'enduria. No el s'enduria.
un cotxó d'aquests que un home li pega grapada i l'alça. I aquest menet el vaig surar a biberó perquè sa mare no el va voler. I el vaig agafar, i el vaig dur a les cases i el vaig surar a biberó. Bueno, hauríem d'anar cap a Sart, que hauria de mollar un pot d'aigua, en aquestes tomatilleres i coses d'aquestes, perquè també he de fer un pot de farina pels parts. I no haurien de fotre el matí per aquí. Miquel, per aixecar, primer com se comença? S'ha d'aclarir tot l'arbre o com? Claro, que s'ha d'aclarir l'arbre. Veure tots aquests... Tot això se diuen Tanyades. tanyadives o tanyades. Les tanyades noves aquestes s'han de llevar. Perquè són de taronger, jo vull llimonera. Ah, vols? Això era un taronger, anava al l'altre. I aquí les rates no me deixen tantes rates aquí. Fan festa i les rates aquí. Se mengen les llimones, sabeu? Les llimones i les taronges. N'he ensenyat molts en comuna. Que teníeu com una escola del secador. No, era el mestre dels secadors d'una temporada. Llavors no hi havia motor de serrany. Se cobrava bé, llevar aquesta... Tot s'havia fet amb això. Tot amb un xorrac, sí. Se cobrava bé la feina, llavors. Podíem viure, trobau. Jo, els primers jornals que vaig fer de secador, guanyava 8 pessetes cada dia. Vaig menjar moltes garrobes en aquest món. Sí? Vos agradaven? Gens ni mica, Ho crec. però en menjava més que la mula. Però és que són bones, les garrobes, són massa dolces, jo les trobo massa dolces. I doncs, si els trobava bones, menjar una, jo no vaig de garrobes. Veig com això és una muda. Veniu, ara sabeu més bé. Quant heu pelat al costat, I quan has posat la muda, perquè rebenti, perquè no sempre rebenta. Bueno, ara no ni guinevet. Ben, què és que deu un guinevet? Jo en duc un. On no vaig a posar que fa talls, eh? Veig això. Ara supos que tindrà. Quan ja no tenen molta saba perquè... Vedeu? Aleta. No, són les fulles. I quin té de saba? Encara en té? Mireu això. S'ha separat. Això és la muda. Ara que és la muda, l'agafau. En això, veig el queixuet. Això és taronger. Una muda se fa això. Qui no té saba? No té... Sí que té. No té molta. Quan tens mal d'aixecar vol dir que no té saba. Veig, ara. I agafau això I se posa aquí al mig. i l'embenau. I ja està, fet un empelt, així. Ja està. Sou un artista. Els arbres necessiten tenir-ne molta cura. No els podem deixar abandonats perquè, si no, no en traurem el profit que toca. S'han de cuir la fruita, llavors s'ha de podar o s'ha d'atsecar quan toqui el temps. Hi ha una cançó que fa referència a l'atsecar. Una feina difícil i a vegades compromesa. Diu, l'art de l'atsecador n'és una vida lleugera, però de cada hora espera per ell l'extremunció. S'havia d'enfilar molt amunt en els arbres i a vegades això, un esclat i una caiguda d'un arbre podia ser mortal. Per això, totes les feines del camp són tan valorades i ho és com anam. El que vol fer és posar-les damunt la taula perquè els aprenguem a valorar i estimar. Com era la vida? Com ha canviat la vida de llavors ara? Bé, ja sabem que ha canviat molt, però com ho vareu passar? Molt malament, jo estic de missatge d'allà. Quan feia nosa me deien haver de cercar les vistes, Miquel, i era que
havien de treballar quatre bàndols, supos que era tot. I volien que en Miquel no ho és. I en Miquel, a les 12 de la nit, s'havia d'anar per dins el cementer a cercar les vistes, un lotet de 7 o 8 anys. Què te pareix? Però quan vaig tenir 14 anys no m'havia pegat mai l'amo, era un berregant, no me deixava ni de ballar a solla. Estava a Lluc del Cari, no sé si Lluc del Cari, sí, ja sap. Jo estava a una finca de Lluc del Cari. Jo era molt bon nen, perquè estava sempre regirat. Però sempre tinc molt mal d'ànim. Me n'han dades moltes de països, però jo també n'he dades molt. Per tenir mal geni. Bé, van i venen, com diuen. Però no puc brevejar molt. No, bé. I m'ha pegat una cotrellada. Dic, ja no me'n pegareu altre. Vaig agafar un tronc de garrover, i vaig pegar una troncada en el ventre i el vaig deixar covat. I ma mare em diu, què ha estat? Dic, per mi he mort l'amo. Per mi he mort l'amo, mira. Dic que l'he deixat allargat, però no vaig cobrar el mes, ma mare. I guanyava 75 pessetes cada mes. 75 cada mes, però... 50 cèntims d'ara. Exacte. 50 cèntims d'ara. Sí, sí, sí. Dic, ma mare, dic, però no he cobrat. Deixa-ho anar, nina, deixa-ho anar, nina. Dic, no, jo vaig a cercar. I arriba allà. Diu, què volies ara, tu? Dic, vinga a cobrar-me. Diu, te n'anares, dic, l'altra vegada vos vaig deixar que ho vaig, talment, dins la casa. Dic, ara vos mataré. En tornar, vos mataré. Però tu veus, sense cap manió. I vos va pagar? Va, paga'l, Pere, paga'l! Claro, bé. I tenia 14 anys. Ara tu me lo manco això. Sí, no anava malament. Que tu en saps molt de vents, però de fruita no ho sé, eh? Això també és vera, això també és vera. Vinga, jo te vaig col·locant. Tu et col·loques, vale? Si no, encara m'hauràs de corregir el que jo faig. Mami, aquesta fruita, què és el que té aquesta fruita que no tinguin les altres? Les altres que vols dir, de fora? Sí, o sigui que puguis comprar una gran superfície. Hombre, aquesta fruita, el bo que té és que ha madurat, ja, perquè tu has de pensar que nosaltres avui la cuim avui de matí i jo moltes vegades avui migdia ja o la duc a un distribuïdor o avui que vespre ja vaig al mercat de Mercadal amb aquesta fruita. O sigui que la gent sempre me diu, hòstia, com ho fa perquè la fruita faci tant olor? I clar, és que està cuida, que la sàvia encara corre per dins la fruita. Tu quant d'any tens? Jo ara en tinc 35. 35. I quin temps fa que te dediques a això? Jo vaig acabar d'estudiar el 2008. Pues del 2008. De 25 anys? Sí. Però manco. Sí. Ja fa 11 anys, ja. Els anys passen, tu. Com passen, Sí. Quan era més jove me feia un poc més de vergonya, saps? Ja som pagès. Vergonya? Vergonya no, però... No, fer vergonya, allò que la gent... Però avui en dia... Què farien ells sense nosaltres? És que és el que diuen, un abogat igual el necessites una vegada. Un metge igual el necessites 10 vegades, però un pagès el necessites 3 vegades cada dia. Exacte. Com a mínim. Per berenar, per sopar, per dinar. Exacte. I la gent això no ho valora, no? Ho ha de valorar, allò. Hem d'estar orgullosos de ser pagesos. I tant. Jo, la veritat que de cada dia estic més. En aquesta finca, ton pare m'ha dit que són d'haver uns 80.000 metres quadrats, no? Sí, i en producció n'hi ha uns 40, perquè l'altre és bosc, i tenim, doncs començam amb ubercoc, després tenim nectarina, melicotó, pruna, xinos, peres i pomes. Carai. I a l'altra finca que tenim, que és la família de tota la vida, doncs tenim també nispro i tenim molta poma allà. Ah, ja tenim poma. Allà tenim quasi tot és poma. Has d'anar cuiguent cada dia, com que ho tenim molt escalonat per poder tenir fruita sempre, saps? I poder dir, hòstia, vas al mercat i la vens, i si no, si fas una setmana que n'hi ha molta i l'altra setmana no n'hi ha, la gent vol tenir fruita sempre, saps? I com ho fas per tenir fruita sempre? Com ho arribes a fer? Pues, per exemple, a nectarina tenim 8 varietats. I més o menys cada 2 setmanes, 20 dies, depèn de si fa molta calor o si fa més fred o això, pues canviant de varietat. I què? I el producte aquest se valora molt per els estrangers també? Sí, la veritat que sí. L'únic que passa que compren poca quantitat, a no ser que tinguin una casa. Com va, pa? Mira, jo venia perquè t'hi voldria mostrar el licor de maceració que feien de fruites. També feia licor? Sí. I feia de tot feien aquí? licor de maceració, van començar per aprofitar les mandarines, després van fer llimona, que és aquest, i després van fer una ginebra, conjuntament també feien herbes,
I tot això va començar fa d'haver 25 anys. I feia de tot, aquí? És que havien d'aprofitar la vida per... Però, escolta'm una cosa, tu estàs jubilat. Sí. El teu fill té molta feina en tot això. Això m'ho du I sa ara filla. què que ho fa? Ah, la filla. La filla, sí. La fàbrica del licor la du sa filla. I ella, amb molta il·lusió, a seguir fent el que nosaltres fèiem i li hem mostrat, ho ha vist fer viure, ha viscut fent això tota la vida, nosaltres. I ella ho ha continuat. És artesanal. Fèiem gin per nosaltres. I la filla va trobar que havia de fer gin per comercialitzar, perquè és un producte que Avui en dia es consumeix molt. Es consumeix molt. Gin tònic. I això me sona que aquesta ginebra pot ser que hagi anat a qualque concurs. Sí, van anar al concurs, perquè ens ho van demanar, en el consum que es fa a Madrid, de 100 que em van posar, van quedar el número 7. El número 7? Va ser un èxit extraordinari que, la veritat, en venem. Això deu ser que és bon, idò. És bona. També m'ho has venut, que ja vi que el teu fill ha preparat un tassonet aquí, deu ser per provar-ho, no? Vosaltres, si voleu provar, ja Hombre. ho voleu. De què vols provar? Home, ja que ho tens en sa mà, no? Sí. La ginebra és... No em parlis molt que el teu fill vol que seguim fent feina i no m'ho hem d'equivocar del calibre, eh? Ja han d'anar a embussar i se nos embussaran les rames i no em melicotons. Bueno, vinga, provarem i farem un ginet. Vinga, salut. Salut D'aquesta per família tan ben avenguda, eh? I prosperitat. I prosperitat, exacte. I molta feina. Bones, som en Jordi Rosselló del restaurant El Centro de Porreres i avui venim a fer croquetes d'ubercot sec amb ibèric. El primer que farem és pelar la ceba i picar-la. Aquesta recepta la vàrem fer per primera vegada per una fira de Supercoc, que és una fira que se fa cada any a Porreres per promocionar aquest producte tan típic del poble. I aquesta la vàrem fer com a suggerència aquell any i la gent l'amor va seguir demanant i l'hem acabat posant a la carta i ara és una proposta que tenim sempre. El primer que farem serà ficar la mantega dins la greixonera. Ara hi passant la ceba perquè se sofregisqui. I ara, mentre la ceba se va sofregint, a poquet, anem picant la resta d'ingredients. Començarem amb el cuixot, que el picarem finet. Una vegada tenim el pernil picat, anem a l'estrella de la recepta, que és l'ubercot sec de Porreres. És important que sigui de Porreres, ja que si és un ubercot sec d'una altra procedència, el gust és molt diferent. L'ubercot sec de Porreres, no sé molt bé per què, m'imagino que per la manera de secar-lo i per l'ubercot en si, té un gust molt diferent en el que ve de Turquia, per exemple. És una altra cosa, és un altre producte, encara que tots siguin ubercots. Treballar amb ubercot sec en lloc d'ubercot fresc fa que puguem tenir aquest plat a la carta durant tot l'any. Si ho féssim amb ubercot fresc seria una temporada molt, molt limitada. L'ubercot fresc té una temporada molt marcada i molt curta. Ara la ceba ja pràcticament està, ja comença a agafar un coloret dorat i ara incorporant-se el cuixot picat i li donem dues voltes. No li hem de donar molta cocció, simplement que porti una miqueta de gust a tota la mantega. I una vegada el cuixot ja està, hi ficam la farina, així tota de cop. I l'hem d'anar remenant fins que la farina s'atorri, que les croquetes no tinguin gust de farina crua. Ja vaig acabar de cuinar així una mica de rebot. Ja vaig agafar
al restaurant al centre de Porreres com a pastisser. Vaig començar com a pastisser fent pizzas. I a poc, en el temps, me vaig anar ficant dins la cuina i me va agradar la cuina i en el temps he anat aprenent a cuinar i m'he anat fent cuiner. I ara, aquests darrers 2 anys, m'he format ja com a cuiner, m'he tret el títol de director de cuina a l'Institut de Calvià, si és Calvià. Les estones que tenc, que són poques, sempre miro d'anar provant coses noves i de jugar i de posar en pràctica el que he après, sense perdre mai la tradició. Una vegada la farina està dorada, que sí que ja estem segurs que no li donarà gust a farina crua a la croqueta, i incorporant tota la llet de cop. I ara aquí, fins que arribin al punt d'ebullició, no hem de deixar de remenar perquè no faci grums. La llet millor si està freda i la ruix, que seria el que mos ha quedat feta dins la greixonera, ha d'estar calenta. I ficant sobrecoc sec. El gust que tenen aquestes croquetes té el punt àcid de sobrecoc, en la dolçor també que li dona sobrecoc, i aquest punt de calidesa que li dona el cuixot. Ficant sal i una miqueta de nou moscada, que és el que mos recorda sempre les croquetes. Les croquetes solen donar moscada. Croquetes se poden fer de lo que sigui. A vegades n'han fetes, no sé, de llom en col o de sobrassada amb mel, i una vegada se mescla quallat així que està ben espessa, se retira del foc, la posen dins la gelera i la seva deixa-la reposar d'un dia per l'altre per poder-la boletjar i fer les croquetes. Ja tenim la pasta freda i reposada i a punt de fer les croquetes. I una vegada tenim els ous ben batuts, començam a fer les croquetes. Per fer les croquetes agafam una petita porció de pasta que li anem donant forma en les cueres. Passam primer per farina, haurem de posar les mans i embrutar-nos una mica. I aquí és quan li acabem de donar la forma. Les mans ben netes sempre. Una vegada tenim les croquetes passades per sou, els passam per la galleta picada. Jo al restaurant el duc en la meva lota, que és la meva lota, la meva sòcia i la meva companyera de tot, perquè pràcticament ho feim tots junts. I ella, curiosament, ara ella du la part de pastisseria. Ella du la part més de gestió i tal, i la pastisseria també la fa ella. Això de fer feina plegats, sí, la veritat és que sí. És complicat, però mos duim molt bé i no hi tenim cap problema. També per dins el restaurant és gros i mos veiem poc per allà dins. I una vegada tenim les croquetes rebossades, bé, és hora de fregir-les. I una vegada les peces estan així doradetes, els anem traient i és important passar-les per paper absorbent per llevar-li excés d'oli i que no quedin oliosos. I una vegada els hem llevat tots l'excés d'oli, ja estan a punt per menjar. I queden cruixents per de fora, ben si ho sé fer sense crema mà, i cremoses per de dins. I aquí teniu les croquetes d'upercot sec amb ibèric. Si els voleu provar, passeu pel restaurant al centre de Porreres i els podreu degustar. Moltes gràcies. Ai, ai,
Bé, Jordi, això d'embossar? Això d'embossar ho hem començat enguany, perquè el melicultor, vulguis o no... Perdona, i això què és? Això és per saber el control de població que hi ha d'una plaga. Aquest específicament és de la plaga de la mosca de la fruita. I aquí dins, si per exemple trobam 3 o 4 mosques, que estan aferrades aquí, que hi ha com una pega, doncs agafam i hem de fer un tractament. Si no en trobam, doncs no ho fem. I com està la cosa? No n'hi ha. Cada mes l'hem de canviar, perquè la feromona ja no fa olor... Que toca. Ja, claro. I així sempre tenim el control de saber quin dia l'hem de canviar. Perfecte. I això de s'embossar, dius? Això de s'embossar ho tenim aquí. Així dins hi ha com una espècie de microclima, perquè clar, no hi ha la mateixa temperatura de fora que dins, i fa que el melicultor agafi més sucres. També, si hi ha una època de vent, no rossa tant en les rames. També ens evitam qualque tractament de la mosca aquesta que hem vist ara, però que no pot entrar, no la pot picar. I la veritat que és molta feina, però dona un rendiment... Això és feina de xinos, eh? De xinos en pocs xinos. Hi ha una feinada. Aquí quantes bosses pot d'un arbre? 250... 250 bosses? Sí, 250, qualcun de molt gros 300. Hi ha molta feina. I què pots tardar en posar un arbre? En fer un arbre, què pot tardar? Una hora, a vegades, eh? Una hora? Sí. Ha de valer la pena. Sí, ha de valer la pena. Sort que és un melicultor que és apreciat i es paga. Sí, bueno. I ara què és el que hem de fer? Us hem de ficar el fil aquest, si te fas una passada o dues, aquí, així, estret. Perquè clar, som la ficam aquí, no? Però com que és una feina que és molt sistemàtica, has d'intentar que sigui ràpid. I així, veus, com que té aquesta llengua que és més curta, doncs les ungles ja l'agafa. Ah, vale. Vale? Mira, veus? Agafant la bossa, la ficam dins, després fem un plegat així, intentant que no hi hagi molta fuga, perquè si no, doncs, quan plou se podreix, i ficam una grava. Ah, bueno. I això una per una. I això, aquestes bosses, són bosses qualsevol? No, això és una bossa que... Tinc un amic molt bo d'Aragó, de Valmuel, una pedania del Canyís, que ell en fa... Enguany ficaran 3 milions de bosses. 3 milions? 3 milions. N'hi ha molta feina. I enguany, com que si vam quan fem els viatges amb la família, sempre anava a veure-lo, me va donar una caixa i també m'ha donat la grapadora i la grapa. Carai, tu. Sí, és un bon amic. No me faltava que vengués a fer-ho, eh? Sí, estaria guai. I és una bossa feta aposta per això. Ah, sí? Sí, perquè ja és la denominació del melocotón de Calanda, doncs es fa amb aquest sistema. Sí, fa així i ha de fer un doblet i li fots una grapa. 3 milions, això, eh? 3 milions. És una barbaritat, o no? Molta. Doncs que hi ha gent, hi ha treballadors que té ell que, com que van, això van escarada. Tant fas, tanta paga. I n'hi ha que se'n fiquen 6.000 en un dia. 6.000? 6.000, sí, sí. No sé, ja el meu cas, idò. No, el meu tampoc, eh? Perquè els veus i, van com a llamps. Sí? I això ton pare ho havia fet mai? No, jo això no crec que hi hagi ningú que sigui que ho hagi fet mai. No, eh? Ja ho volem provar, van com va, enguany. Bueno, jo crec que anarà bé. I què te va dir ton pare quan va veure que posaves bosses pels arbres? Que era un poc raro. Bueno, si val la pena, estarà guai. Clar. Això si no ho proven, Jordi... La monja ho va provar i en va fer dos, diuen. Perdona? La monja ho va provar i en va fer dos. Ho hem de provar, ho hem de provar. A vegades, en el mercat de Fornell, allà on som és una placeta bastant grossa i la gent ja, quan ve a parar, diu que just hem girat el cap de cantó. Sí, just hem girat el cap de cantó i ja sentien l'olor de meliculton. Com que ens acollim al matí i és que després ho diuen al mercat ja. Què te ve, que ton pare està orgullós que tant tu com la teva germana, perquè la teva germana també ha seguit el seu camí, els herbes... I que es pot estar content per el que jo sé, sí. Hombre, és polit tenir fills que hagin seguit el que tu has creat, no? I tu ja tens nineta o no? Sí, tinc una pareta. Ah, una pareta? La Chloe, la major, té 3 anys i un parell de mesos,
I el petit Nugo té 1 any i 11 dies. Bueno, molt bé, no? Sí, bé, content. Això sí que és feina, Uf. Sí. Home, vol dedicació. Però no és molt polit, també, Claro, i tant. Tenir fills és una cosa que quan encara no en tens i no hi penses, saps? Quan ho tens tu dins que teva... Sí, ja ho entens més, ja ho aprecies més. I què t'apreciarà que els teus fills segueixin el teu camí? Jo, si ells ho volen fer, no els hi posaré cap impediment, més que els ajudaré. Si no ho volen fer, evidentment, que cada un que agafi el que ell li faci ganes, perquè la feina l'has de fer amb gust. Per començar a saquear, què han de fer? Ah, Com un buit al mig de sabre. Claro. Perquè home, li entri... No perquè li entri, perquè vosaltres pugueu anar per dins l'arbre. Tot això ha de partir. Ha de partir. I ell mateix se torna a aixecar, llavors. La mateixa rama. La mateixa rama. I això. Ara veureu com quedarà buit i que s'abre. Ara. Vaig quitar que s'abre. Com ha canviat, Ara ho llevau aquesta. I ja veureu com l'arbre queda buit de per de dins i hi poden fer feina tranquil. Tant hi poden anar, si van, sí, en les mans, com l'espai que té per créixer les tanyades noves. Crec que molt poques persones a Solla, de 90 anys, facin feina. Aquí, això ja és un avantatge i una sort. Sí. És una sort que teniu. I me poso aquí llimones i llimones i llimones, o el que sigui, la feina que... Ara, com me poso a aixecar, jo faig 2 o 3 arbres en el dia. Sí. I vols aturar quan voleu i l'home no diu res. En aquest cas, sí. Llavors arriba a casa nostra, em metall, bocida sobrassada o el que sigui, o pan bòlia, el que m'agrada més del món és el pan bòlia. I el metge no vos ha privat de res, però menjar de tot, també. Jo no vaig en el metge. Com així no anau en el metge? I què li he de dir, en el metge? Quan fa falta no hi han d'anar, o no? Hi vaig poc. Mireu les meves cames. Que teniu operacions, sí. 5 vegades m'han operat, de fer animalar, de dur pesos. I que duis una pròtesi ja, a cada part? 5 pròtesis ja m'han posat. 5? Perquè no faig bonda, m'agrada molt fer feina. Mireu si és bo de fer. I l'època bona per aixecar, quanta? Ara mateix. Ara què vol dir? Quan s'arbre... Quan han cuit el fruit. Que ja, quan s'arbre no té fruit, que dorm un pot, diuen. No diuen Però així. ara és bon fer. Home, si han de fer talls grossos, s'hi ha de posar un pot de cortesana. Que és com una pasta. Una pasta allà on... Allà on se fa el tall. Jo ara vaig aquí. Aquí n'hi heu posat. Això se diu cortesana. Sí. I això fa que l'arbre no se produeixi. Que l'arbre no, exacte. Ho veus? Només tenen 4 branques. Ha quedat més que clar. Això ja se poden fer fotos i tot. La gent. Han de buidar l'arbre per de dins. Si ara que l'arbre és gros, un home posa un peu aquí, un peu aquí... I arriba per tot. I el du per tot. Pot arribar per tot. Que el veig a l'amo Miquel Gurrió, quin home, quina vitalitat, quines ganes que té i quines aventures que m'ho ha contat. Això pareix tret d'una pel·lícula o d'un conte de fa anys i tampoc no en fa tants. Ara que xerrant també d'en pèls i de mudes, va per vos aquesta cançó, l'amo Miquel, que estic segur que no se refereix mai a vos, perquè vos sou de bona pasta. Diu, l'amo d'aquí diuen que és empeltat de mala muda. Jo molt de pizza i som venguda, però ell mai m'ha dat res. Segur, l'amo Miquel, que vos donau moltes coses, tot allò que teniu com ho fa un bon pagès. Sabeu que feis una molt bona feina, això se diu fer molt bona feina.
I més si un senyat els nets. Veureu, si jo no ho sabia fer, i tota la vida de xicador. Però tothom no ho sap fer, com vols? Bueno, jo tampoc no sé... Segons quines no sé coses. escriure. I què és, que no vareu per anar a escola quan éreu petit? Tenint, no... Perquè que nostre érem 7 germans i menjar no n'hi havia. I quan vareu començar allà, la possessió, que me vau dir que teníeu 7 anys? 7 anys. El dia que vaig comunicar, quan sortiren de l'església, a que som, diu mon pare, i que això lot que ha de fer ara. Diu, hem de trobar feina, diu, ja n'hi heu trobat, demà pot començar. Oh, veus, tot una vegada veure, això. I vaig anar a localtari, i vaig estar fins que vaig tenir 14 anys. I a la possessió com se vivia? Teníeu una habitació, un llit, teníeu... Ja a damunt les garrobes i les rastres me passaven per damunt. Ells dormien a bon llit, l'amo i la madona. L'amo i la madona. Però jo dormia a la garrovera. O sigui que no hi havia res per missatges? Bueno, sí que hi havia. Feina, maltracto. Bé, això llavors... Per desgràcia llavors era així. Però abans de dir, feina, maltracto. El que vareu passar, ja no... Que potser t'agrada. Quan vaig venir de França, vaig tenir 4 dobbers, això era... Bueno, els batgers del torrent tapaven els arbres. Ja era vostre o vareu comprar? No. I vaig dir, hi havia un home i me diu, Miquel, que t'interessaria comprar-me l'oliveret? Un home que era més bona persona, un francès retirat. Diu, te demanaré 5.000 pessetes. I tot aquest cementer ho vaig pagar per 5.000 pessetes. Quan vas estar a França? Quants anys vas estar per França? 7 anys vaig estar. 7 anys? 7 anys. Que ho heu sentit bé? En Miquel va estar 7 anys a França i després va tornar aquí. I m'heu parlat dels nets. Quant de fill vareu tenir? Jo no he tingut infant mai, vaig adoptar una nina. Ah, què te pareix? Perquè solla se negava un temps. Jo tenia un taxi en aquell entonces. Ah, no m'havíeu dit, això també teníeu un taxi. Tenia un taxi. Heu fet de tot? De tot. Un pot de tot, ja veurem. I tenia un taxi, vaig davallar en el taxi i vaig trobar un companyero i dic, Pep, que teniu aigua que vostra? Diu, 6 francs dins la casa. Dic, i les nines com estan? Em diu, les nines estan a l'altre quarto. Dic, que vol que els m'endugui. I vaig anar en el cotxe, era un dia seu. I podia passar. I podia passar. I quan va arribar la dona, li dic, t'he fet un regal, Antònia. Anàvem desesperat per un infant nostre. Sí. Però no hi havia manera. No va anar bé. No hi havia manera. I l'Antònia, la meva dona, quan va veure aquelles 4 nines, tornava com a loca. Se'n va anar a la fàbrica i totes, eren d'haver 100 fabricantes que hi havia a la fàbrica. Tothom li va dur jarcers, camies, calcetins, que tenien totes les fabricantes. Res, a casa nostra. I això que visc dins una casa que pareix la catedral té 7 quartos. 7 quartos? I des cap de 7 o 8 dies, o 10 o 15 dies, no me'n recordo. Que m'ha passat l'aigua va desaparèixer i varen dir, vidó, els tornarem a educar les nines, amb sa mare i son pare. Però la petita, que és aquella que m'ha telefonat ara mateix, que això té 56 anys, m'apareix. Devia tenir 3 anys. I quan va veure que s'havia d'anar de Can Nostra, aquí de Can Nostra, els daven de tot. Hi havia rusca, potser. Rusca, que no hi havia tantes coses. Sí, no hi havia. I va fer com... Diu que voldries quedar aquí, nineta. I a Can Nostra va quedar, i a Can Nostra està. Figura't. Això sí que és una sort. Això és treure la loteria. Vaig treure. I llavors m'ha dat 3 nets. Un és el campió ja d'Espanya, de la seva categoria. De pista i de carretera. De bicicleta? De bicicleta. De bicicleta. El meu gendre ja era molt bo, també. I corre bé, que és el lotet. Sí. I d'ahir estava orgullós de tenir... Jo, per nets, material. No que sí. Els estim molt, molt, molt. I ells m'estimen a jo. Expedit és expedit.